Hem estat moderant una taula rodona sobre els drets d'autor i el que volíem fonamentalment era que els músics, sobretot, tingueren un poquet clar, no, quina és la millor opció a l'hora de defensar els seus drets. Si una opció per les entitats tradicionals que podrien anomenar, no, com SGAE o com IAE, o si val la pena que potser aposten per models més de cultura, això que s'anomena cultura lliure ara, no? Que són models com el de Creative Commons o qualsevol així, no? I bé, han participat Simona Levi, que és una activista en pro de la segona de les opcions que estem comentant, no? Ella és una de les líders de la plataforma XNet, que aboga per la cultura lliure i perquè els drets d'autor no estiguin tutelats per una entitat com SGAE. Estava també Vicente Martínez, que és el responsable de Songs Forever, que és una editora que s'encarrega de gestionar els drets editorials de molts músics i moltes bandes de la comunitat valenciana i també de fora. I estava també Ernest Casals, que és el responsable, millor dit, de la discogràfica i editorial Florinata de Barcelona i que porta més de 30 anys treballant amb bandes de tot tipus, no? Des del rock fins al jazz. I bé, crec que ha sigut una taula rodona molt, com diria, gratificant de modelar, perquè crec que encara que els punts de vista i les opinions eren molt diferents, però ha sigut un intercanvi molt enriquidor. Només lamente que no hi hagi vingut, per motius d'agenda, no hi ha pogut vindre cap entitat de gestió per a donar un poquet el seu punt de vista i ampliar un poquet la panoràmica, però bé, crec que ha sigut una taula que ha portat punts de vista interessants per a tots els que estàvem.